solo come perdices. Y resulta que yo soy vegana. La Nunila López explica el seu conte La Cenicienta que no quería comer perdices. L'actuació de la Nunila és un dels actes que el districte de Sarrià-Sant Gervasi ha programat per commemorar el Dia contra la Violència Masclista. A la plaça del Consell de la Vila, la contacontesa ha explicat les seves històries per despertar la consciència amb ironia, humor i molta crítica. La risa és uno de los catarsis más sanadores que pueden haber. Entonces no hay que reírse del maltrato, ni mucho menos, para nada, pero sí poner un poco de risa y de carcajada a problemas que se pueden solucionar además. Tú eres tonta y no sabes pintar. Clementina pensó que ese Arturo, que la quería tanto, decía que era tonta, es que lo era, y se conformó. Pero Arturo... Amb aquests relats, la Nunila trenca amb el clàssic arquetip de princesa i defensa un món sense violència ni submissió. Veïns i veïnes del districte també han pogut fotografiar-se amb pancartes reivindicatives en aquest fotocol. Crec que és molt important que des de molt petitoneta se n'adonin que l'amor no fa mal, no? I si algun dia, el dia de demà, tenen algun nòvio, que el tindran, espero, doncs se n'adonin que no un nòvio possessiu o que les agredeix o que d'alguna manera les senten violentades, pues que no és lo normal, no? Des del Consell de les Dones del Districte han volgut remarcar que per eliminar la violència masclista s'ha de treballar a llarg termini. S'hauria de treballar des de petitons, des dels infants, i per mi la prioritat és l'educació. Suposo que aleshores aconseguirem amb una generació o dos de que es comenci a pensar que tots són iguals, que la llibertat d'un acaba quan comença la llibertat de l'altre.